l'alumnat se sent més part del centre, se sent el centre més seu, formes una comunitat. Jo crec que això és molt important, i més en el nostre entorn, que som un poble petit, i tenim aquesta oportunitat de poder-los escoltar moltes coses, doncs crec que és important per crear aquesta comunitat. I també treure'ns aquest mite de dir com més grans som, més important és el que diem. No, perquè jo soc d'infantil i els més petitons també tenen dret a opinar i a dir el que ells volen, com volen que siguin les coses, no? I a ser escoltats. Perquè és una manera que els alumnes aprenguin a participar, que és el que hauran de fer en la seva vida després de l'escola. S'han introduït petites coses, petites dinàmiques d'aula que ja van canviant. Quan entres a un grup i els veus que ja estan asseguts de certa manera, estan donant la seva paraula, estan aprenent diferents maneres de participar, doncs són petits canvis que sí que ja són visibles. Sí que penso que a la llarga, perquè això és un procés que ha començat fa molt poquet, que sí que millorarà el clima d'aula i el clima en general del centre, perquè en el moment que tu pots participar, que pots prendre decisions que afecten a la teva vida quotidiana, doncs d'alguna manera et sents més satisfet i més implicat en tot allò que t'envolta. Jo penso que sí que millorarà, sí. És un repte de que al claustre hem d'estar molt cohesionat i anar tots a la vegada. Sempre que fem canvis, al final trontolla la nostra manera de fer i ens suposa haver-nos de tornar a col·locar i afrontar una nova manera. Però també penso que aquest canvi, aquest repte ha estat una oportunitat per reflexionar coses que fèiem com a mestres i com a entitat, com a centre, que fèiem com a dinàmica, perquè sempre s'havien fet així, i ens ha ofert l'oportunitat de parar, pensar i dir per què ho fèiem sempre així, per què mai ens hem parat a preguntar als alumnes si els semblava millor així o si tenien una altra proposta, no?